El pont del ferrocarril de la Riera de la Salut és un punt patrimonial i un pas històric de comunicació entre el barri de la Salut i Can Calders amb la resta de Sant Feliu. Un espai que ja va tenir una de les intervencions més significants amb el soterrament de la Riera de la Salut, aportant solució als problemes que això generava. En l'àmbit B ens centrarem en l'espai que actualment ocupa la via entre la Riera de la Salut i el passeig de Comte de Vilardaga, on actualment es troba el pas a nivell. Ara és el torn de pacificar i transformar l'espai amb l'eliminació del traçat de les vies. En l'àmbit d'edificacions, el projecte Rambla Major preveu un edifici de mitjana alçada amb ús d'oficines. Rambla Major incorpora un nou edifici on es troba actualment la plaça de Can Llobera. Aquesta proposta preveu un nou edifici d'habitatges de mitjana alçada amb ús comercial en planta baixa. En l'àmbit de les actuacions a l'espai públic, en el cas del projecte Rambla Major, es preveu un pas de circulació de trànsit rodat al costat muntanya. L'espai d'ús cívic incorpora arbres, preveu zones d'ombra i disposa de zones enjardinades i de passeig. Es preveu la continuïtat al mateix nivell entre el passeig 11 de setembre i la Riera de la Salut, així com també es preveu la continuïtat entre el carrer de Dalt i el passeig del Comte de Vilardaga. Pel que fa a la circulació de bicicletes, Rambla Major proposa la circulació pel costat muntanya. Finalment, aquest projecte contempla la pacificació del carrer d'11 de setembre, tot mantenint un únic pas de vehicles. Recordem que la comparativa d'aquest projecte d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre el projecte Rambla Major, exposant de forma neutral les aportacions en termes d'edificació i espai públic.